En primer lloc, la nostra empresa el que ha fet ha sigut posar-se en disposició de les autoritats sanitàries i altres autoritats per si en la mesura de la nostra capacitat podem contribuir i ajudar a pal·liar la crisi que ha provocat aquesta gran pandèmia. Per altra banda, immediatament el que hem fet ha sigut crear protocols a dintre de l'empresa de protecció i d'higiene perquè el personal dotant el personal de mascaretes, gorros, guants. Hem adaptat el sistema administratiu perquè la gent pugui treballar des de casa i fomentar, o hem fomentat el teletreball. En aquest moment també el que estem fent és adaptant el sistema productiu per fabricar alguns dels productes que es necessiten i poder ajudar a la societat o als hospitals, a les autoritats, a pal·liar aquesta crisi o aquesta necessitat. Medicare System normalment fabrica productes d'immobilització, de protecció i de transfer per pacients. Al davant de la crisi que estem vivint, hem fet adaptat algunes seccions com la d'ultrasons perquè pugui fer mascaretes. I estem adaptant altres seccions com la de confecció perquè podem fer bates, gorros, calces i altres productes que es puguin necessitar. El principal obstacle és de poder adaptar la nostra forma de treballar per poder col·laborar i fer productes de protecció. I després també, els tipus de material que nosaltres utilitzem, les matèries, no són adients, les hem tingut que adaptar per fer aquestes mascaretes que fabriquem i, per descomptat, buscar proveïdors que tinguin el material adequat per fabricar EPIs. Bàsicament s'està distribuint en la comarca on estem, en el Maresme, a Mataró i poblacions del voltant. Com que la nostra capacitat de producció d'aquests productes no és molt alta, tampoc podem abastir a una àrea molt gran. A davant d'aquesta situació i aquesta gran crisi per la pandèmia de coronavirus, la nostra empresa ha posat en marxa dues línies de fabricació de mascaretes, una de mascareta quirúrgica i una altra de FFP2 amb una capacitat de producció d'uns 4 milions d'unitats al mes. Per altra banda, i paral·lelament, estem posant en marxa una línia de fabricació de bates, gorros i cobressabates que espero que també sigui d'una important producció. En principi el que estem promovent en aquests moments és una xarxa de confecció solidària per dotar de la major quantitat possible de material EPI als centres hospitalaris i als centres geriàtrics i de salut de la comarca. Aquesta és la nostra prioritat en aquests moments. Estem posant a disposició d'aquest projecte la nostra capacitat productiva, l'estructura, personal, maquinària i al mateix temps també adquirint material de les empreses que ho fabriquen per poder-ho transformar i donar a l'abast el més possible a aquests centres que ho necessiten tant. Com a empresa tenim una responsabilitat social i crec que hem de respondre al davant d'aquesta societat col·laborant al màxim amb els nostres mitjans per satisfer les necessitats d'aquesta societat. Invito a les altres empreses a que facin a que col·laborin i que posin a disposició d'aquesta situació els seus esforços i les seves empreses per poder sortir d'aquesta pandèmia el més aviat possible.